Boníssim. Boníssim. Ja, si ja ho sé, ara mateix pagaries el que fos per creuar la pantalla i tastar això tan deliciós que tinc a les mans. Soc la senyoreta Meravella i avui t'explicaré com fer aquesta meravella sense res. Però si em reconeixes, guarda'm el secret, eh? Seria com veure el Bob Park sortint del cotxe i començar a cridar els quatre vents. Oh, què és el misteri increïble? Què és el misteri increïble? Oi que no ho faries? Doncs... Mira, la recepta és senzillíssima i el resultat és espectacular, però el temps de preparació depèn dels estris que tinguis a casa. T'explicaré dues maneres de fer-la. Jo fins fa ben poquet la preparava amb aquest mini processador que venia a la caixa de la batedora de mà que tenim. Però ara tenim un superprocessador que m'estalvia molt de temps per fer aquesta recepta i per fer altres receptes. Sí? Si no tens cap de les dues coses, suposo que trinxant tant com puguis els ingredients amb un ganivet o amb una mà de morter, també te'n sortiràs. De moment, t'ensenyo com faig jo amb aquest processador i després t'explicaré com ho feia abans amb aquest petitet. Si tens un processador d'aliments gran i una balança amb tara, acabaràs en un moment. Si no en tens, simplement ja te detindràs una mica més. Però la recepta és fàcil, fàcil. Necessites 35 dàtils naturals. Treu tots els ossos i les branques dels dàtils i esbandeix-los dues o tres vegades que quedin ben nets. Després, pesa 125 grams de nous naturals. 75 grams de nacards naturals, també. 20 grams de xocolata en pols, que més o menys és una cullerada sopera. Jo no sé per què vaig agafar aquesta de postres i no acabava mai. I també 20 grams de xocolata de rajola, que són dues o tres preses. Jo li poso xocolata negra, que és la bona. Has d'afegir-hi els dàtils i després cal triturar tots els ingredients. Notaràs que hi ha un moment en què la massa fa una bola enorme i compacta. És el moment en què has de parar. Mira com queda. Has de fer un esforç per no menjar-t'ho tot en aquest moment. Si és per consumir a casa, el que faig per anar de pressa és estendre la massa en una carmanyola. Amb una espàtula va la mar de bé, però si no, amb una cullera en tindràs prou. I després la deso a la nevera. Quan en volem menjar, doncs agafem una cullera neta i traiem la quantitat que necessitem en aquell moment i ja està. Com veus, no vam poder esperar a gravar el vídeo, que ja ens havíem menjat un bon tros. És que està boníssim. Però, quan tinc convidats o vull portar-ho a casa d'algú, faig boletes com si fossin trufes i queden molt mones. Però, esclar, m'hi estic una bona estona i per això normalment m'ho estalvio. Tingues en compte que si vols fer boletes, val més fer-les abans de posar la massa a la nevera perquè et serà més fàcil treballar. Una tercera opció, que és la meva preferida si vols quedar bé però no tens temps de fer les boletes, seria un cop freda la massa de la nevera fer quadrats com un brownie, queda ben presentat i és un moment. Què? Què t'ha semblat? Si no tens processador gran, simplement trigaràs més temps. Has de picar els ingredients per separat i anar-los col·locant en bols diferents. Excepte la xocolata en pols i la xocolata de rajola, que et recomano que les mesclis amb algun dels altres ingredients. No sé, per exemple, a l'hora de picar les nous hi poses la xocolata també, perquè si no hi haurà tan poca quantitat de xocolata que no faràs res. Un cop tot trinxadet, has d'anar agafant una mica de cada bol i tornar-los a posar al processador perquè tots els ingredients es barregin bé. I ja et pots posar a fer boletes, posar-ho a la carmanyola o conservar-ho com a tu et vagi bé. M'agradaria poder-me endur tota la glòria. Voldria sortir demà a tots els diaris. La senyoreta Meravella crea una recepta meravellosa. Però aquesta recepta l'he adaptat de la Sàdia, de Pickup Limes. És veritat que he canviat algunes quantitats i n'he simplificat molt l'elaboració, però el mèrit és tot seu. Si entens l'anglès i t'agrada cuinar, no et pots perdre el canal
Pick up limes. Pica aquí si vols veure la recepta original. Pica, pica, pica. Oi que és una bona recepta? És meravellosa. Comparteix-la amb la gent que creguis que li pot agradar. I si la proves i t'agrada o no t'agrada, explica-m'ho als comentaris. Però pensa que aquest és un canal per tots els públics, eh? Vigila què dius. I abans de marxar, vull enviar una especial salutació als meus nous 2 subscriptors. Iuhu! Ja hem superat els 30! No, no els 30.000, no. Els 30. 30 de 10 per 3. Si vols que tiri confeti per tu, subscriu-te i toca la campaneta i així no et perdràs cap dels meus vídeos. I també vull fer un petó als comentaristes, al Iago, al Joan i l'Helena. Mua, guapos! I recorda, com diuen els Antònia Font, dàtils, piscines, te i pastes fines, meravelles, singing my song. O no era així? Dàtils, piscines, te i pastes fines, meravelles, singing my song.